Senyor president, amb la seva intervenció d'ahir creiem que no va dedicar prou atenció a la situació de la sanitat catalana, que és un dels problemes més importants pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, un problema sobre el qual la Generalitat té la competència exclusiva i el que dedica el 40% del seu pressupost. Vostè hi va dedicar 4 minuts escassos en una intervenció de 115 minuts al tema sanitari. Va dir que cal reduir les llistes d'espera i millorar la transparència de les dades, i té raó, molta raó. Cal reduir les llistes d'espera tant pel que fa a intervencions quirúrgiques i visites a l'especialista com pel que fa a proves diagnòstiques. Vostè va refermar-se en la cobertura universal i té el nostre suport amb això, com també quan compromet el màxim esforç en el tractament de l'hepatitis C. Però, president, potser la nostra percepció sobre la situació real de la sanitat catalana no és tan optimista com la seva. Nosaltres creiem que les coses no van bé i que si segueix l'actual deriva el sistema sanitari públic pot arribar a malmetre's. Creiem que hi ha motius importants de preocupació sobre la salut del nostre sistema sanitari. Comparteix vostè aquesta apreciació? Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, comparteixo l'apreciació que la sanitat catalana està sotmesa a unes tensions grans. I no d'ara, sinó ja des de fa temps. De fet, gairebé sempre ha estat sotmesa a unes tensions grans, el que passa que ara està funcionant pràcticament amb un 20% menys de pressupost que respecte a fa 4 anys. Imagini's haver d'atendre la mateixa gent amb necessitats creixents i amb un 20% menys de pressupost, que com vostè comprendrà no és que a nosaltres ens faci cap il·lusió tenir un 20% menys de pressupost. Aquesta és la realitat. En aquestes condicions, la meva valoració és que el sistema de salut de Catalunya s'està defensant molt bé i està prestant un gran servei. Ara, amb tensions, i tensions, li reconec, grans, que no es poden negligir ni es poden oblidar. Té la paraula per preguntar a l'il·lustre senyor Miquel Iceta. President, vull agrair-li el reconeixement d'aquestes tensions del sistema de salut, però efectivament una minva tan important dels pressupostos, un 14% en termes, diríem, pressupostaris i un 20% en termes reals, el fet que hi hagin 1.250 llits estructurals menys, el fet que s'hagin augmentat les llistes d'espera, especialment en la fase de diagnòstic, el fet que hi hagi un col·lapse en els serveis d'urgències mentre hi ha plantes senceres d'hospital tancades i mentre es deriven malalts a centres privats, alguns d'ells amb afanys de lucre, és un motiu de preocupació molt important. Per cert, se li ha preguntat ja, però permeti'm que li reiteri, pensen complir o no el mandat de no treure concurs als centres d'atenció primària per donar entrada a noves empreses privades amb afany de lucre i sense experiència en el sector? L'ICS ha perdut 2.681 professionals. Els salaris s'han reduït en un 20% de mitjana a tot el sector salut. Hi ha dificultats per mantenir les inversions necessàries per a la renovació tecnològica. Hi ha hospitals que no poden dotar els fons d'amortització. Hi ha dificultats també per accedir a nous medicaments i les necessitats de la població, les necessitats sanitàries augmenten també a causa de l'envelliment. El sistema aguanta gràcies a l'esforç del personal, un personal sotmès a moltes tensions i un escàs reconeixement. Cal replantejar algunes coses, president, esperem signes de rectificació perquè això sí, efectivament, és una qüestió de prioritats.